Benvinguts en aquest canal nou. M'agradaria presentar aquesta sèrie de vídeos temàtics parlant d'arbres, arbusts i plantes del sotabosc. Desvetllarem els orígens, ubicacions, característiques i la utilització de la seva fusta. Per tant, avui us presentem el primer arbre, el plàtan comú, de la sèrie Estimem els arbres. Orígens i ubicació. El plàtan comú, o d'ombra, és d'origen híbrid entre l'espècie americana occidental i l'Europa oriental. Necessita sòls profunds i una mica d'humitat, però lluny d'aigües estancades. Suporta bé les atmosferes contaminades i per això s'utilitza com arbre ornamental en moltes ciutats. També s'ha cultivat en plantacions, ja que la seva fusta recorda la del faig. En el fons de la presentació dels vídeos sempre serà el passeig de la Garriga, on l'arbre d'avui està present a banda i banda per gaudir de l'esplendor d'aquesta espècie. Doncs les seves propietats com a arbres ombrívols és molt reconeguda i apreciada. Els nostres avantpassats, sobretot quan el transport es feia amb carruatge, podien gaudir de la seva ombra. En tenim una bona mostra per les carreteres secundàries del nostre país. Característiques. La capçada és densa, ampla i arrodonida i pot arribar als 40 metres d'alçada. Està considerat un arbre longeu, doncs pot arribar a viure fins a 300 anys. El seu tronc té la curiositat de tenir un estampat molt característic, doncs té un seguit de petites escorces molt primes que salten en poc temps, donant lloc a les diferents tonalitats clares, grisenques, verdoses del seu tronc. Les fulles tenen forma palmada, dividides entre 3 i 5 lòbuls, amb el marge dentat estan sostingudes per un llarg peciol que s'eixampla a la base. La floració es produeix d'abril a juny. Les flors són molt menudes i apareixen agrupades en forma de boles que pengen de les branques i surten en grupets de 2 a 3. Els fruits són petits i secs i es troben situats al centre dels grups de les flors. Les seves arrels tenen la propietat de buscar aigua per tot arreu, fins i tot prop de la superfície. Ho podem comprovar en els vials laterals del nostre passeig, on les seves arrels ens fan fer algun rebot quan hi passem per sobre. A finals d'hivern és el temps de la poda. La seva llenya és un bon combustible, encara que no és gens recomanable utilitzar-la per cuinar aliments. Aquestes petites escorces, junt amb les fulles, tenen propietats astringents, és a dir, que aplicats amb l'ús tòpic extern poden coagular la sang d'una petita ferida i ajudar a la seva cicatrització. Bé, parlem de la fusta. En quant a l'aprofitament de la seva fusta, per ebenisteria, només pot servir per fer xapa per recobriments. Doncs la fusta massissa, encara que té un assecat molt ràpid, té la tendència a torçar-se. El mobiliari fet amb fusta massissa no és gens amiga dels vernissos, doncs sempre surten taques fosques i malmeten els acabats. És una fusta semidura de gra molt fi i serveix per fer diferents coses per l'ús quotidià, com per exemple penjadors de roba, raspalls, manegaments, eines, cadires plegables, peces petites de torneria i fins i tot agulles d'estendre roba i també escuradents. Bé, moltes coses més, esclar. Si bé és veritat
que aquests estris poden compartir diferents fustes, que ja en parlarem més endavant. Bé, el proper arbre no us el perdeu, el lledoner. I sobretot, cuidem els arbres de la mateixa manera que ells ens cuiden a nosaltres. Salut!